Hola, moltes gràcies per haver-nos convidat. Jo us presentaré el cinquè llac. El cinquè llac, que és, en principi, és una ruta de senderisme que va de la Pobla de Segur, circular, passant pels dos Pallars i l'Alta Ribagorça, amb 5 etapes, amb l'objectiu de trobar l'estany de Montcortès, que és el cinquè llac. Una mica com sorgeix la idea, una mica propietaris de turisme rural, veiem la necessitat de crear producte turístic per tal de tindre un valor afegit, per poder mostrar una experiència que emocione i sobretot per desestacionalitzar. Tothom ho ha dit, que és el gran problema del turisme a nivell mundial, jo crec. I per tal de desestacionalitzar el que hem de fer és internacionalitzar. El públic nacional, que és el que normalment tenim aquestes puntes d'ocupació i no podem només centrar-nos en ells, hem de crear un producte fort de territori per arribar a aquest mercat internacional. I com crear aquest producte? Sabíem que ens havíem d'especialitzar en alguna cosa que teníem forts al territori i que teníem forts, teníem el senderisme. En principi el senderisme és l'activitat que més s'integra al territori, que no el malmet, i també tenim molt potencial perquè tenim molts quilòmetres. Sabíem que havíem de cooperar, una empresa a nivell privat difícilment podia fer vindre estrangers, per tant havíem de cooperar amb d'altres privats i això ens faria avançar. Havíem de copiar el que funciona al món i funciona les activitats de natura, el client potencial, la gent de ciutat, necessita aquest contacte amb la natura i l'ecoturisme. També turoperadors estrangers s'havien interessat en fer producte a les nostres terres. Per exemple, Intravel havia creat un producte de senderisme i va ser un punt que ens va fer reflexionar perquè si ells venien i feien el producte perquè no el podíem crear des del nivell privat. I sempre intentant crear un producte que no existís al mercat, un producte autèntic, diferent i únic, que ens fes diferència i que anés per un segment de mercat molt determinat. Aprofitant les infraestructures que hi havia en aquest moment, el moment on naix aquesta idea és el 2011, just a la presentació que es fa al tren dels llacs a la Pobla de Segur, teníem molt clar que volíem fer una circular de senderisme, però a la presentació es va dir que es donaria suport a qualsevol iniciativa vinculada amb el tren i allí va ser quan una nit sense dormir vam començar a lligar camins amb el tren i la mobilitat sostenible perquè volíem i creíem molt en el turisme responsable. I aprofitant tots els recursos geològics, naturals que teníem. Sempre ja s'ha comentat que hem estat una comarca de pas cap al Parc Nacional, cap a l'alta muntanya, però nosaltres, a més de veure-ho com algo negatiu, vam intentar veure-ho com algo positiu, perquè aquesta varietat de paisatge, aquesta orografia canviant, la diversitat de fauna, flora, tot això ens feia únics i llavors això ens permetia crear un contingut amb una guia, amb una ruta que no només fos una activitat de senderisme, sinó que a part fos una ruta interpretativa de tot aquest món patrimonial que teníem únic. I és que realment el cinquè llac passa per un territori on hi ha molts quilòmetres d'arquitectura en pedra seca, amb un espai realment humanitzat des de la prehistòria fins a l'actualitat. Una mica el model va ser pensant també en carros de foc. Teníem un producte molt pròxim d'alta muntanya que només es podia fer a l'estiu. Nosaltres que volíem desestacionalitzar, buscàvem gent primavera i tardor amb un espai que realment dotava molt de contingut aquesta ruta, amb molta part cultural. També sabíem que havíem de crear una narració, un fil conductor, no podia ser una cosa sense que tingués un sentit, i el sentit el vam trobar amb elements de pedra, amb fites diàries que es troben els senderistes, i aquestes fites estan relacionades amb elements màgics que donen noms a cada etapa. La geganta dormida, que ho podeu veure il·lustrat, l'aquelarre de Serra Espina, el pont del Diable, la casa encantada i l'últim dia s'arriba a l'estany de Montcortès. Com sabeu, totes aquestes rutes tenen un premi final. En el nostre cas havia de ser algo vinculat amb els camins dels pastors i per tant el premi final havia de ser el ganxo de pastor, així també fomentàvem l'artesania local. I això funciona que quan la gent arriba amb el tren se'ls dona el pal d'avellaner, a cada allotjament que arriba es crema la marca de cada casa, la marca de pastor, i quan han assolit les 5 etapes el premi final és el ganxo. També, si volíem internacionalitzar, i només pel públic nacional, havíem de tenir una senyalètica que donés molta seguretat. Per tant, vam posar gràcies a aquesta cooperació público-privada amb l'administració, vam poder fer aquesta senyal oficial vertical i també vam pintar amb la marca de continuïtat groga que s'està homogeneïtzant a tot arreu.
Complements a la ruta que vam fer? Vam fer aquest mapa de l'editorial Alpina també, una guia exclusiva que donem, a part de tindre el roadbook, tenen aquestes aportacions culturals del territori, així la gent també aprèn, perquè la gent a qui va dirigit el cinquè llac vol això, interpretar el territori i aprendre. I a part del roadbook i de la guia i del mapa, també es poden descarregar els tracks des de la mateixa pròpia web, però també des del Wikilog. I pensant sempre en un turisme responsable i sostenible perquè crea millors llocs per viure i millors llocs per ser visitats, quins temes vam anar treballant? Doncs mediambientalment, fomentàvem l'arribada amb el transport públic. Heu de pensar que el nom del cinquè llac està basat perquè la gent comenci les vacances a Lleida agafant aquest viatge amb el tren, passe per 4 llacs i quan arriba a la Pobla de Segur comença a caminar buscant aquest cinquè llac. Els allotjaments cada vegada estem més vinculats amb la gestió ambiental, intentem generar el mínim de residus, per exemple donem el pícnic a Carmanyola i Mocador de Farcell, per que la gent no generi papers ni brutícia pel medi. Fomentem que no es deixi cap traça al paisatge, que siguin respectuosos també amb els pagesos, amb els camins i contribuïm al mateix temps a la conservació dels paisatges. Criteris socials que fem? Aquest producte ha sigut fruit de la conscienciació dels propietaris. Sabem que la gent ve pel nostre territori i és hora que els privats ens dediquem a cuidar aquest territori, perquè si tenim un territori que no val la pena de vindre, la gent no vindrà. Per tant, ens hem de dedicar temps i diners a conservar-lo i així ho hem fet. També té el suport popular, ja que si no, sense la gent dels pobles, la gent gran, no haguéssim pogut trobar aquests camins. Fomentem aquest turisme d'autenticitat i informem sobre aquestes riqueses dins de la guia. Els criteris econòmics en què ens basem? Promocionem al màxim els productes locals, agroalimentaris i artesanals. I aquest any estem treballant amb la Fundació Alícia, gràcies al SOC i al projecte Al teu gust, que ens permet un assessorament d'un cuiner i un nutricionista per poder utilitzar al màxim productes locals, agroalimentaris i que siguin adients pel desgast que tenen els senderistes. També impliquem el visitant al territori, ja que cada visitant, part del que paga, quasi un 10%, el reinvertim a arreglar parets de pedra seca. I dinamitzem i diversifiquem les economies locals. Cada vegada tenim més peticions de gent que ens demanen més coses i anem incorporant d'altres empreses. Per exemple, aquest any tindrem allotjaments col·laboradors perquè hi ha puntes d'ocupació que els allotjaments que vam començar aquest projecte no tenim disponibilitat de places. Però també hem tingut peticions que ens demanen uns belgues un guia pels 6 dies, un altre que ens demanen fer un tram amb el RUC català, que nosaltres sempre hi hem sigut molt partidaris, ja que contribuïm a la defensa d'un animal amb risc d'extinció. O sigui, a poc anem introduint d'altres empreses i nosaltres estem encantats que això faci bullir el territori. I una mica des del principi, com que tots teníem cases de turisme rural, coneixíem molt bé el nostre client, a qui podíem oferir aquest producte. Sabíem molt bé, havíem pensat que el públic alemà els agradava molt, era potser el que més apreciava. També un públic que volia producte local, etc. I llavors el fet de tindre un públic tan segmentat ha fet que poguéssim anar a buscar molt el client final i ja veureu que no anem mal encaminats a poc. La gestió una mica la vam fer amb els allotjaments, que són els que veieu aquí, l'agència comercialitzadora receptiva del territori. Vam crear aquesta associació per poder gestionar els diners tant dels privats com dels senderistes que venen a fer la ruta i poder-los reinvertir al territori, amb l'objectiu, així a grans trets, de crear activitat econòmica i turística i mantenir aquests camins que són un patrimoni mil·lenari que l'estàvem perdent a marxes forçades. Una mica la promoció per si hi ha privats que els hi puguin interessar, des dels fulletons que anem a fires, hem sortit a premsa. La premsa, per exemple, des de la Diputació ens van permetre sortir a la revista Grandes Espacios, que ens va anar molt bé pel mercat nacional. O sigui, sempre quan ha sortit un article hem tingut una repercussió amb número de reserves. Online fem el que podem amb la pàgina web de l'agència, blogs especialitzats, webs especialitzades també a Alemanya i als països que tenim pensat que el públic està allí, xarxes socials, Facebook, Twitter, YouTube, també esdeveniments per sensibilitzar molt la població local,
que per nosaltres és molt important tindre bons anfitrions al territori, que els visitants es sentin molt bé entesos, doncs fem accions en fires i per Nadal, perquè la gent conegui aquest projecte. Presentacions també en fires i sobretot el que ens han aportat moltes reserves aquest any són 2 prestrips que vam fer del Benelux i de periodistes de parla alemanya a finals del 2013-2014, ha permès que sortiguessin més de 9 articles a diaris alemanys i belgues i això, ara veureu els números com ens ha anat portant reserves. La participació a taules redones també fa que el producte es conegui a nivell català i també el fet d'invitar periodistes fa que ens puguin escriure articles a revistes com la Vèrtex i Muntanya que durant aquest any sortiran. El fet del 2013 d'haver rebut també un premi, el primer premi de turisme responsable amb la millor contribució a l'economia local, ens va facilitar que la Universitat de Breda d'Holanda es posés en contacte amb nosaltres i vam aconseguir un voluntariat de 65 estudiants per refer parets de pedra seca. I aquí ho veu l'any passat, al mes de maig, i aquest any mai repetissen, però que ho van quedar tan contents de la seva obra que aquest any tornen a vindre al mes de juny. Això també ens permet una mica repercussió a nivell de premsa, al mateix temps que arreglem els camins, que és una mica l'objectiu de la nostra associació. I ja per acabar una mica 4 xifres. Cada any havia un pujat, l'any passat van baixar una mica, però per què? Perquè 20 reserves del 2015 ja s'havien fet el 2014. Per què? Perquè totes les reserves que tenim del 2015 són d'estrangers que reserven de 6 a 10 mesos amb antelació. El 2014, en peticions, van pujar moltíssim. Què passa? Depeníem del mercat nacional. El mercat nacional fa les reserves amb 15-2 mesos d'antelació, cases estaven ocupades, havien de repetir cases, s'havia de posar taxis, incrementar molt el preu i per tant ho deixaven córrer. Alguns d'aquestos ja han reservat per aquest any, però amb 5 o 6 mesos d'antelació, que als allotjaments ens va molt bé això. El número de pernoctacions, hem anat pujant també aquest any amb els estrangers, que quasi tots són estrangers, ara ho veureu, arribem quasi a 400 pernoctacions. El preu del 5è llac està al voltant dels 600 euros i el total de facturació que portem aquest any, o sigui, sí que la primera reserva va entrar a l'octubre, però estem a un mes i mig, portem quasi 40.000 euros de facturació directa en els allotjaments i l'agència. Però heu de pensar que tot això, després, tu parlaves d'un 15% de compres, que això no sabem quin volum hi ha, i després de tots aquests ingressos indirectes, induïts, perquè si els allotjaments treballem, fem més obres, gastem més producte local, etc. La tipologia del client, està clar, són grups de senderistes petits, de parelles, quasi bé, 3 i 4, i els edats 45 i 65 anys. Era molt el públic que pensàvem i s'està complint. La procedència, menys aquest any, tot era de l'àrea metropolitana de Barcelona, i veieu aquest any com hem tingut, fruit de les 2 accions d'Alemanya i Bèlgica, dels periodistes, hem tingut aquesta reserva de quasi 63 persones. Les alemanes són tot parelles i els belgues són petits, parelles, però també petits grups de 4 o 6 persones. I pels qüestionaris que els hi passem, molt interessats en tot el que és ecoturisme, producte local, i són realment senderistes que han fet moltes rutes. El percentatge de gent que ens arriba en tren, heu de pensar que des del 5è llac, com que sempre vam potenciar la mobilitat sostenible, regalem el tren, però què passa? Com que depeníem del mercat nacional, pel mercat nacional vindre en tren suposava perdre 2 dies, perquè clar, el tren que surt de Lleida a la Pobla surt als 9 del matí, amb la qual han de dormir a Lleida, i el dia de marxada, marxen al migdia. Pel públic nacional, que és el que el teníem fins ara, era perdre un dia. En canvi, el públic estranger, com que estan de vacances, estan més disposats a invertir aquests 2 dies a conèixer una ciutat. Aquí també agrairia també als polítics que sempre que vam fer una acció, penseu que els privats anem al darrere intentant crear producte turístic. En el moment que es va fer la presentació del 2011 hi havia 3 trens diaris en cada sentit, tenim el producte acabat, el presentem i quasi ens quedem sense tren. Després de
poques hores que tenim i pocs diners que tenim, igual que el tren, l'aeroport d'Alguaire, nosaltres pensàvem molt amb el públic alemà, que és justament on han sortit Frankfurt, on han sortit tota aquesta premsa, ens hagués anat perfecte, i realment fem el que podem, i per portar els estrangers d'aquí, uns volen des de, això la Núria ho sap, des de Girona, fan virgueries, però per arribar a on estem nosaltres. Tot és possible, però podria ser més fàcil. Els beneficis està clar, ens ha permès desestacionalitzar, amb el públic nacional ho aconseguíem, però no ho hem vist molt clar, és amb les peticions que tenim per aquest 2015, quasi tots venen maig-juny, i ahir i antes d'ahir ja ens estan entrant més peticions que ja són setembre-octubre. Això ens permet molt allargar les temporades que, ostres, aquí és molt difícil si no viure del turisme. Es permet especialitzar-nos, també gràcies a les certificacions com Benvinguts ens permet estar cada dia més ben preparats per a aquesta gent, fidelitzar els clients, crear itineraris al costat de les cases, crear una oferta turística complementària, crear d'altres productes turístics, promocionar els allotjaments, perquè penseu que hi ha gent que ha vingut a repetit, a fer senderisme a la comarca, augmentar els ingressos i crear xarxa. Ja m'he passat, ja acabo. Pel territori, recuperar els camins, gestionar millor els camins, perquè tenim una enquesta a la web on la gent que ho fa per lliure també pot dir si ha tingut algun problema amb un espai, nosaltres ho arreglem si podem i si no ho transmetem a les administracions competents, consumim productes locals i de proximitat, generem activitat econòmica a través dels serveis que s'hi vinculen, ja us he dit que també taxistes, hi ha moltes empreses, 30 o 40 empreses que se'n beneficien. Fomentem també la cooperació pública-privada, perquè ja fa més de 3 anys vam assentar 3 municipis del Pallars per començar a treballar amb l'exemple de l'Alpine Pils, una marca de senderisme de qualitat i sostenibilitat. Convertim el Pallars en un destí de senderisme, perquè ja us he dit que en més d'un any uns que han vingut a fer el 5è llac han vingut 3 vegades, un a fer amb amics un tros de camí, un altre a veure les botigues de Salàs amb els seus pares, o sigui que tot fa conèixer la comarca, i així contribuir a impulsar un model de desenvolupament turístic sostenible de qualitat i respectuós amb el medi ambient. Podeu veure que la unió fa la força, com amb un mur de pedra seca, i aquest projecte ha estat possible gràcies a la cooperació público-privada. El que sí crec que és un repte i és una pena que no s'aconseguís ràpidament és la cooperació entre públics, perquè hi ha diferents ritmes, diferents interessos, però seria molt important que anéssim més accelerats perquè estem perdent molts trens. Només això. Moltes gràcies. Bé, bon dia, més aviat bona tarda. Bé, nosaltres som Pirineu Emoció, un món ple de destins, perquè entenem que el Pirineu té molt a oferir, i nosaltres vam començar amb el turisme ja fa 10 anys, però de fet a nivell de receptiu podríem dir que són 7 els que tenim ja una experiència realment activa. Nosaltres vam començar amb el tren dels llacs, com a receptiu. Havíem tingut diverses idees, havíem creat alguns productes, però no acabàvem de trobar la manera de promocionar-los. Fins i tot a nivell local no se sabia què es parlava quan es deia un producte turístic, un producte global turístic. La veritat que no se'ns entenia gaire. Però va ser amb el tren dels llacs que nosaltres vam començar, va ser un punt de partida. El plantejament era tant el tren històric com el tren convencional de la Pobla. Això va ser un conjunt d'entitats que es van posar d'acord, que ho van treballar molt ràpidament, la veritat, i ho van aconseguir engegar. El tren, en realitat, hi ha persones, i els que van engegar això en realitat són persones, i per això hem posat una fotografia. Darrere de tota institució hi ha unes voluntats, unes persones que tenen unes voluntats, uns interessos de servir, que realment són les persones les que fan anar endavant els projectes. Això demostra que diferents institucions, inclús de diferent color, es poden posar d'acord per tirar endavant un projecte. Un projecte que cal dir que al maig del 2005, sobretot al principi, encara hi havia molts dubtes de que això tingués èxit. S'havia dit que es provava, podia semblar una cortina de fum de nou, però va ser un rentat de cara en realitat de la línia de Lleida a la Pobla de Segur.
I creiem que s'ha aconseguit, no? Perquè amb els nivells d'ocupació queda demostrat. Aleshores, nosaltres vam ser convidats a participar en aquest projecte en el sentit de que les institucions havien aconseguit el recurs, però després calia que al darrere hi hagués els privats que estéssim allí apostant. I aleshores nosaltres hi vam intervenir. De fet, ens vam perdre els 2 primers viatges del tren dels llacs i vam començar a oferir d'una manera molt rudimentària un tomb per la Pobla, per exemple, que era un paquet global que intentava emplenar aquelles 4 hores que en aquell moment estaven les persones a la Pobla, i ens posàvem al peu de l'estació a intentar convèncer la gent de que no es quedessin simplement passejant allí propet, sinó que realment s'integressin. I aquesta va ser la principal idea, aconseguir que el visitant s'integrés en el territori, no ho vegés des d'una peixera, que és el propi tren, que ja veiem el paisatge i ho troba tot molt bonic, sinó que s'integrés. I vam començar a oferir-ho i de fet vam tindre força èxit, perquè amb 14 viatges ja 714 persones van confiar en nosaltres per fer un tomb per la Pobla, vam estar prou contents. O sigui, és una de les iniciatives en què ha tingut resultats més ràpids, que es poden comptabilitzar, diguéssim. Això ens va animar a continuar creant un producte més complex que li vam denominar Pallars Nostàlgic. Això pretenia que aquesta primera idea d'integració de la gent al territori, dels visitants al territori, fos més àmplia, s'allargués 2 i fins i tot 4 dies. I ho vam llançar al mercat. Això ja en plena campanya. Ens passa a vegades que nosaltres llancem productes quan sembla tard, però és per no fer tard el proper any, perquè així ja el tenim a la venda. Amb Baumor ens va passar mateix, amb la brama del Baumor, ho vam treure en plena brama del Baumor, perquè el temps t'inspires potser quan és el temps, o quan comences a veure gent al territori i dius, ostres, us hauríeu d'oferir això, i ho comencem a treballar en plena temporada. Però bé, així a la propera ja ho tenim a punt, ja no ens torna a agafar el tren. Bé, aleshores el Pallars Nostàlgic era complicat. I a més, us haig de dir una cosa, jo me solidaritzo amb aquestes persones que han vingut de tan lluny d'Àustria per dir-nos com van ser els seus inicis i que van dir que van tindre problemes, que no va ser tan fàcil tampoc i que els hi van dir que si estaven sonats. A nosaltres també ens ho van dir. Ens van dir que no ens funcionaria. Pallars Nostàlgic no funcionaria. Que qui passaria primer, i en aquesta mateixa sala ens van dir que qui tardaria 2 hores per vindre de Lleida a la Pobla de Segur, això se'ns va dir públicament, i després ens van dir, sí home, i com els portaràs a passejar, així agrupats, junts, etc. Doncs bé, hi ha hagut gent, hi ha hagut persones, ara estem remenant entre 250 i 300 persones al Pallars fent visites, i no solament al Pallars Jussà, també el tren l'han vinculat amb el Pallars Sobirà. Ja sé que estem a Tremp, però això és un recurs i nosaltres com a empresa no tenim fronteres. No tenim fronteres. Vam continuar, va aparèixer força gent i el Pallars Nostàlgic ja no es fonamentava tant amb aquesta aposta de tren històric, sinó es fonamentava amb el tren convencional. De fet, nosaltres tenim en perspectiva sempre, i l'esperança encara més, després de les darreres informacions que hem rebut, de que hi hagi un servei realment extraordinari perquè els visitants puguin vindre tots els dies de la setmana al Pallars i poder integrar-se en aquest territori i oferir-los els serveis turístics. I des del principi el Pallars Nostàlgic està pensat en tren convencional. Després, si hi ha algú que a més hi vol posar el tren històric en lloc, cap problema, nosaltres li fem el suplement. De fet, són uns productes que els adaptem a les persones, que ens truquen i ens diuen volem això, això. A partir d'aquí vam trobar que teníem que anar buscant diferents discursos segons els recursos que teníem al territori. Vam intentar buscar una línia conductora per a cada producte, de tal manera que fos en si mateixa tingués una personalitat, cada producte. I a partir d'aquí, de valoracions de diferents aspectes, vam anar creant. El 2010, de repent, 2 estudiants de la Universitat de Leeds ens van fer adonar d'una cosa, que nosaltres, de fet, tot això que estem explicant i de la sostenibilitat i de la responsabilitat, no ho estàvem fent d'una manera no conscient.
I ens van dir, escolta'm, és que esteu fent això, us esteu donant compte, això ho heu de fer notar, heu de seguir per aquest camí. I ens van encoratjar realment a continuar dins d'aquesta línia, agafar pròpiament com unes pautes, unes pautes a seguir perquè tots els nostres productes tinguin aquest punt comú. Vam començar a inventar. I han sigut molts els invents que hem fet, alguns han funcionat, altres no han funcionat i alguns funcionaran. Per exemple, l'Ànima del Pirineu era un producte basat en l'aeroport d'Alguaire, que era que qualsevol persona que arribés a l'aeroport de Lleida pogués descobrir el Pirineu. Estava pensat en clau sobretot per estrangers, per gent balear, i és un producte que encara ara podem intentar focalitzar en el mercat balear. Després un any se'ns va ocórrer posar un tren que circulava per la Pobla, hem creat el que dèiem la Brama del Cérvol i les excursions d'un dia emplenant aquestes 5 hores que tenen les persones, els viatgers, hem creat 6 productes que estem comercialitzant. Clar, nosaltres sols som la punta de l'iceberg, en realitat al nostre darrere hi ha restauradors, transportistes, hotelers, evidentment, guies, patrimoni, gestió de patrimoni, etc. O sigui que se'ns veu molt a nosaltres, però en realitat nosaltres no tenim res. El que tenim són idees i coses i volem comercialitzar-ho, ho estem fent sota aquests criteris que hem dit. Intentem crear aquests productes únics. Ens inspirem, pot ser en sèries de televisió, pot ser amb el tema enològic, pot ser amb el tema trens. Sovint s'identifica Pirineu Emoció amb trens, perquè m'ha agafat aquesta línia, però també hi ha el Montsec Essencial, són productes que tenen un caràcter molt fort i que es poden comercialitzar per diferents segments. Hem entrat en col·laboració amb marques de pastor, ja ho ha dit la Mireia, nosaltres ens fa molta il·lusió que aquest any tinguem públic visitants estrangers. En quant a combinacions que ella ha mencionat breument, tenim dificultats, la veritat, per poder saber com fer arribar aquestes persones aquí. La veritat que confien cegament, primer reserven, paguen una paga i senyal i després pregunten com arribar. I allí comencem a tindre algun problemilla, però ho solucionem i arriben, i arribaran. Dins de les mateixes pautes de responsabilitat i sostenibilitat tenim la branca de senderisme i a part del Cinquè Llac tenim 2 altres productes, sobretot Serra de Monestirs, és un calco o és una còpia de tal com ha funcionat el Cinquè Llac. Aquestes persones del Ripollès van vindre, que són propietaris d'allotjaments rurals, molt sensibilitzats per la nostra manera de fer, i van vindre a preguntar com se feia el Cinquè Llac. I aleshores han copiat la manera, s'han associat, han creat conjuntament un producte, i si us ho fixeu, sempre procurem que les persones arribin en transport públic. És a dir, regalem el bitllet, si utilitzen el tren, el regalem. Per què? Perquè què fa després el cotxe, a més allí aturat 6 dies? Té tot bastant sentit. I també tenim el Posa les botes, que ja és un senderisme guiat. És un senderisme que també pretén a l'Alta Ribagorça agrupar les persones i amb un expert guia fan tota una ruta per l'Alta Ribagorça. Bé, tot això és fruit també de parlar moltíssim, posar en comú moltes idees amb altres entitats, amb altres empreses privades. Nosaltres, com diguem, no tenim fronteres, creiem en les persones. Darrere de cada una d'aquestes marques hi ha unes persones molt determinades que són professionals i que tenen unes idees magnífiques i intentem amb ells generar una afluència de turisme que potser encara no existeix. Encara avui en dia nosaltres tenim, igual que el Pallars nostàlgic, tenim ja a punt la Ribagorça nostàlgica i la Vall d'Aran nostàlgica, i se'ns ha dit des dels propis territoris que qui vols que pugi amb el transport públic? I hem dit, pujaran, i estem convençuts. Així que, en honor als que tenim aquí, in Versteckung muss es dabei ein sanftes Tourismus gehen. És a dir, sanft pot ser una paraula molt maca, traduïda com vulgueu. La sostenibilitat potser també es pot traduir en 2, plàcid, quiet, tranquil, afable, amable, encisador o suau.
Moltes gràcies. Hola, bona tarda. Em toca fer l'última xerrada del matí. Espero que aguanteu amb aquestes postres, que són l'aperitiu del dinar, que suposo que us prepararan fantàstic els de l'associació APAT. Jo presentaré un recurs de referència que tenim a la Vall Fosca, el telefèric. La Vall Fosca està ubicada al nord de la comarca, pels qui no ho coneixeu. Estem en una part pirinenca, des de la Pobla de Segur fins a l'últim punt on es pot arribar en cotxe. Hi ha 1.200 metres de desnivell, arribem a 1.700 i al punt on ens deixa el telefèric arribem a 2.200 i d'allà podem anar pujant fins a prop dels 3.000, els més atrevits. El municipi de la Torre de Cabdella, la Vall Fosca, que és el nom, la marca turística, és un municipi molt extens, 165 quilòmetres quadrats, 19 nuclis de població i més de 100 quilòmetres de senders. Tenim una xarxa de senders important i l'any passat vam editar un plànol que també està inclòs als senders del Pallars Jussà. Una imatge, veieu, aquesta és una visió des de pujant al Montseny de Pallars, un dels pics més alts que tenim, cap al sud. Veieu clarament la imatge de la vall, que d'entrada és més tancada i després es va obrint. I fins a Terradets. Pel que fa al telefèric, una mica perquè pugueu entendre per què tenim un telefèric com el que tenim a la Vall Fosca. El tenim no perquè l'haguem buscat amb l'objectiu turístic, es va instal·lar el 1981 per ús privat, va ser l'empresa FEXA que el va instal·lar perquè volia fer una central reversible i necessitava pujar material de 1.750 metres a 2.200 i no es podia fer carretera, hi havia un carrilet, un antic carrilet que s'havia fet a principis del segle XX i que evidentment no es podia aprofitar per això, que és la Via Verda, que ara es coneix. Llavors, clar, és un telefèric que pot transportar 25 tones, o sigui, havia arribat a pujar un camió, una formigonera carregada, i llavors va servir per això. I el 1991 es van acabar ja els treballs i es va cedir a l'Ajuntament de la Torre de Cabdella per a ús turístic, però només durant els mesos d'estiu. És per això que tenim un telefèric amb una gran envergadura, complex, que no és un telefèric que vagi molt ràpid, en 13 minuts fas un desnivell de 450 metres, però té molta història i la veritat és que no es pot comparar amb cap altre telefèric turístic que hi hagi als Pirineus, als Alps, és diferent. I doncs això dona servei a l'estiu. Ara dona servei, abans al principi només donava servei a les 9 del matí, a la 1, a les 3 i a les 6 i d'uns anys cap aquí ja s'ha ampliat amb servei cada hora. No podem ampliar molt el servei per això, perquè són 13 minuts de recorregut, més la gent que ha de baixar i és la limitació que té, però té capacitat per 60 persones, vull dir que mou molts usuaris. Aquí teniu unes imatges, la de l'esquerra és com puja des de dalt, una visió de a baix tenim un pantà i el punt d'arribada a dalt. Llavors, els recursos que trobem una vegada arribem allà, és una porta amb el telefèric que accedeixes a la tercera porta del Parc Nacional d'Aigüestortes i està de Sant Maurici. Allà què trobem? Hi ha uns equipaments, hi ha un bar, a més hi ha un punt d'informació del Parc Nacional, hi ha una exposició on s'explica la flora, la fauna, geologia, sempre hi ha informadors allà i també s'ofereixen guiatges des del Parc Nacional. Des d'allà també es fan tasques de manteniment, senyalització, també es comptabilitzen les persones que pugen a peu perquè podem accedir al mateix lloc a peu o amb telefèric. Què més trobem? Trobem una zona lacustre molt important amb 32 estanys. Per la proporció, per la superfície que té el municipi, és el municipi amb una major concentració d'estanys d'Europa. I llavors allà tenim moltes opcions de senderisme. Aquí veieu una foto de l'interior de l'oficina d'informació del parc i l'Estangento, que és el punt on s'arriba, a 2.200 metres. Què més tenim? Tenim un GR11, un camí de gran recorregut, tenim la Via Verda del Carrilet, 5 quilòmetres de recorregut amb un desnivell d'un 2%, és a dir, que és accessible
per persones que no estiguin avesades a caminar, també poden fer una caminada amb uns paisatges espectaculars i sense un esforç molt gran. Tenim pics de prop de 3.000 i després tenim productes com el Carros de Foc, que és molt conegut, que és el recorregut pels diferents refugis del Parc Nacional. I d'aquests refugis n'hi ha un a la Vall Fosca, el refugi de Colomina. Llavors, el telefèric, tenim dades, no des del primer any que es va obrir, però dels últims anys, i doncs movem això entre 20, 22.000, 23.000 viatgers en els 3 mesos d'estiu, la major concentració sempre a l'agost, i aquest any hi ha hagut una disminució deguda a la climatologia. El mes d'agost, que és quan més afluència de públic tenim, 12 dies de pluja, és una cosa contra la qual no podem lluitar. I això s'ha vist també amb les dades dels comptadors de camins i s'ha vist amb les dades de visitants al Parc Nacional, també a l'oficina del parc. Llavors, quins beneficis ens aporta el telefèric? Doncs és un recurs turístic de referència no només a la Vall Fosca sinó també a la comarca. És una de les visites obligades tant de persones que passen més de 2 o 3 dies al Pallars Sobirà, a l'Alta Ribagorça, al Jussà, doncs és una de les visites obligades, el telefèric. Llavors és un accés singular al Parc Nacional. A les altres entrades, les dues portes, tant la de la Vall de Boí com la d'Espot, l'accés és amb 4x4, amb els taxis autoritzats, mentre que aquí tenim un accés amb un telefèric amb molta història. Després això fa augmentar les pernoctacions a la vall, es poden oferir paquets des dels allotjaments. Nosaltres vam començar no fa gaire, però ja fa un parell d'anys, primer amb els allotjaments de serveis del municipi, que podien oferir uns descomptes o podien adquirir tíquets pel telefèric amb uns descomptes que després podien oferir als seus clients. I l'any passat ja ho vam ampliar a la comarca i a les comarques veïnes i vam fer també amb el cas de Vine el Pallars Viu el Jussà, també vam fer una oferta diferent que s'adaptés al seu sistema de funcionament, que era un descompte directament als usuaris. I què més? Què més ens aporta? Doncs que potencia altres visites. Tenim un equipament molt important a la vall, que és el Museu Hidroelèctric de Cabdella, i explica la història de la construcció de la primera central que va utilitzar la força de l'aigua per generar electricitat fa 100 anys, i pots entrar a la central, pots veure l'entorn. A més, enllaça molt bé amb la zona del parc, perquè la central no existiria si no hi hagués 32 estanys que en el seu moment van pujar amb animals, caminant, amb fred, amb neu, i van connectar, no tots els estanys, però els van connectar, imagineu-vos, a principis de segle. És realment una manera d'entendre molt bé què ha viscut la vall, la història de la vall. I a part d'això tenim esglésies, tenim dues esglésies que són béns culturals d'interès nacional, han estat declarades, la de Sant Vicenç de Cabdella, tenim la xarxa de senders, tenim la xarxa de miradors, aquí una mostra del museu, tenim l'exposició permanent, la visita dintre la central, després es pot veure l'antic funicular, perquè justament si una cosa hem tingut a la Vall Fosca són molts mitjans de transport. A part ara anem tots en cotxe, però al seu moment hi havia un funicular, hi havia el carrilet, després es va afegir el telefèric, vull dir que quan a transports també podrem escriure un llibre. I aquí veieu les dues joies del romànic que tenim, un tram de camí, que aquest també és un tram de camí que van recuperar justament els holandesos de la Universitat de Breda, que van venir a través del Cinquè Llac, i és un tram del camí de la Vall Fosca. I un dels miradors, que just a punta, veieu aquell pic, és el Montseny de Pallars, a la zona alta de la vall. Llavors, quan al perfil de visitants que rep el telefèric, aquestes dades són recollides pel Parc Nacional d'Aigüestortes a través de l'oficina que tenen a Stangento, sobretot grups grans de tercera edat que s'allotgen per la zona, són grups organitzats, després famílies també que s'allotgen a la vall, excursionistes, petits grups d'amics associats de centres excursionistes i grups d'esplais. Sobretot tenim una zona que pels amants de la muntanya, de l'alta muntanya, de l'alpinisme, de l'escalada, perquè també hi ha zones d'escalada, gent que en aquestes rutes exigents és una zona que els interessa molt, però també pel públic familiar. El fet de tenir el telefèric
la via verda del Carrilet, que passes per uns túnels, que també a l'època d'estiu tenim els animals a la zona, les vaques, tot això d'aquí és molt atractiu per un públic familiar. La procedència són majoritàriament catalans, aquest any ha augmentat el nombre de catalans, tinc un moment que us dic la xifra, i el d'estrangers també ha augmentat, a diferència del públic de la resta de l'Estat. Un moment, si us plau. Sí. De catalans un 6% més, d'estrangers un 1,2% menys i d'altres regions de l'Estat un 7,1% menys. Bueno, això cal veure, cal veure si ha sigut tema de climatologia tot o si ha sigut de preferències o realment ens hem d'obrir més al públic estranger. Els accessos des de la Vall Fosca al Parc Nacional, aquest punt on arriba al telefèric, són bàsicament dos, des del telefèric, puges en cotxe o amb transport públic encara no, però puges en cotxe fins a l'arribar al punt on surt el telefèric, i després tenim la via verda del Carrilet, on es pot accedir, abans d'agafar aquesta via, amb 4x4, a peu o amb BTT. Us ensenyo aquí una mica, no sé si veu bé, sí. Diguem que podríem accedir des d'Espull, que és a la Vall Fosca, doncs amb 4x4, en bicicleta o caminant, des de Llessui, que és al Pallars Sobirà també, des d'Espot també, i des del telefèric és la millor opció, perquè no hem d'anar amb 4x4, no fem una agressió i deixem el cotxe i transportem 60 persones, és una mobilitat més respectuosa. I què passa amb l'enllaç amb el transport públic? Doncs que a l'estiu tenim una mica de mancança perquè el bus que puja des de la Pobla de Segur fins a la Vall Fosca segueix l'horari escolar, llavors quan arriba l'estiu es redueix de dilluns a divendres, es redueix a dilluns, dimecres i divendres. Per tant, tenim aquí una mica de mancança. Però afortunadament pel 2015 hi ha una proposta ja bastant ferma i la presentem aquí perquè justament la directora del Parc Nacional la va presentar ja en un saló de turisme d'esport de muntanya a Lleida fa uns dies, i la idea és l'ampliació del servei del bus del parc amb la creació d'una línia de la Vall Fosca. I aquesta línia el que faria, la proposta, no us dic la proposta en horaris, que ja està feta, però és enllaçar que una persona que ve d'Espot, de la Vall de Boí, pugui baixar al matí, arribar i tornar al seu lloc d'origen, agafar un autobús, baixar fins a la Pobla de Segur i des d'allà enllaçar amb un autobús que el porti a la Vall de Boí o que el porti fins a Espot. I al revés igual, pujar des de la Pobla de Segur en un horari que puguis agafar un telefèric al matí, fer l'excursió, poder tornar a baixar o bé anar cap a una altra zona del Parc Nacional. I això és una bona notícia, és una cosa que el parc ha volgut fer també en el seu 60 aniversari, de poder donar servei a una de les portes d'entrada del parc, una de les que queda també més propera a Lleida, a Barcelona, i aprofitar una mica tots els accessos i donar un equilibri i millorar la mobilitat a aquesta zona. I els avantatges de tot això, què seria? Afavorir la mobilitat sostenible, fomentar l'ús del transport públic, promoure una oferta més econòmica, és a dir, que els allotjaments puguin oferir paquets sense haver de buscar un taxi, o sempre encareix el producte final i llavors pots abastar una major franja de públic. I després potenciar l'accés per la tercera porta del Parc Nacional per la Vall Fosca i el Pallars Jussà. Moltes gràcies.